Hola floretes, què tal? Com esteu? Espero que estigueu superbé i és que en aquest vídeo us vull donar idees per regalar ara que s'acosta el Nadal als amics, a la família, amics invisibles o sigui inspiració per si busqueu alguna cosa nova per vosaltres. No m'agradaria fomentar el consum ni incitar a ningú a comprar res per fer de comprar, simplement són idees i és inspiració, així que dit això, espero que us agradi. He agrupat totes les idees que se m'han anat acudint en un Google Docs que us en deixaré a la descripció per si voleu anar directament i veure tota la llista i no us heu de menjar tot el vídeo, i també separaré el vídeo en aquestes seccions per si no ho voleu veure tot, que no cal. I aquestes són: primer parlarem de decoració per l'habitació, en segon lloc parlarem de bellesa, skincare, self-care i totes aquestes cosetes que jo personalment soc super fan. Després parlarem de roba i calçat, que és una secció potser una mica més per tothom. En quart lloc parlarem d'electrònica i entreteniment, i per últim parlarem dels regals, potser una mica més personals o fets a mà. Així també, si busqueu alguna cosa concreta i la resta no us interessa, podeu moure-us pel vídeo amunt i avall sense haver-vos de menjar tot el rotllo, així que ja podem començar. Comencem amb room decor. Per room decor jo us proposo que podeu regalar si és una persona d'aquestes que creu molt amb les energies i tal, pedres minerals, queden super boniques, n'hi ha de 80.000 colors i si investigueu segur que us assabenteu de les diferents propietats que té cadascuna. Jo la veritat no estic gaire ficada en aquest rotllo, però sí que tinc amigues que sí, i pel que m'han explicat, i jo en tinc alguna de pedra, són coses precioses i que pot fer molta il·lusió. Després, espelmes aromàtiques de 1000 colors. És un regal que us pot costar 2-3 euros, 4 cada espelma. En plan, és un regal mitjanament econòmic i que et dona una vibra molt guai tenir espelmes a l'habitació i les olors, i al final estàs regalant una bona estona. Aquí també entraria al pack l'encens, un difusor d'aire, diferents olis i essències i totes aquestes cosetes. Després també per l'habitació una llum més baixeta, pot ser un focus de llum o pot ser una llumeta ja directament d'aquestes que endolles, perquè no sé si sou com jo en aquesta vida i teniu un pedazo focus a sobre el cap a l'habitació a les nits, quan us ve de gust estar més cozy o tenir una cosa més baixa, el llum molesta perquè és molt fort. Llavors tenir una segona llum així més suau sempre pot anar bé per crear un ambient una mica, un clima més de tranquil·litat i de calma a l'habitació. Per crear també aquest clima de calma i de tranquil·litat, mai és mal moment per renovar coixins, llençols, mantes, totes aquestes coses que siguin super cozy i que vingui molt de gust estar estirada a l'habitació. Al final la teva habitació ha de ser un espai que et vingui molt de gust ser-hi. Invertir en coixins, llençols o roba de llit també sempre és molt bona opció. Un mirall de peu, aquest sí que seria un regal potser una mica més car, però penso que és molt guai. Jo he notat moltíssim la diferència de quan no tenia mirall a l'habitació i ara que sí. Flors artificials o de debò, mai és mal moment per regalar flors, o sigui, m'encanten les flors. Pòsters, quadres, tasses decoratives, totes aquestes coses que potser són com més bàsiques, però pots buscar alguna cosa que faci que sigui potser més personalitzada cap a aquella persona i ja està. O sigui, li pots regalar una tassa amb una foto vostra impresa, li pots regalar una tassa així que sigui més mona, que sigui decorativa, li pots regalar pòsters del seu grup, de la seva pel·li preferida a aquesta persona, o simplement d'un pòster d'un pintor que li agradi. Doncs és com que totes aquestes coses les pots adaptar a la persona a la que vols regalar. Després, de self-care, bellesa i accessoris davant, tenim un gloss mai falla. Una mica de brilli pels llavis tampoc mai falla. Mascaretes facials, són molt guais, diferents mascaretes amb diferents propietats, d'aquestes que es posen a la cara. Una cinta per recollir els cabells, i fa poc també vaig veure com unes munyequeres. Sabeu quan us esteu rentant la cara que us regalim a tota l'aigua que ha begut? Doncs eren com unes munyequeres i impedien que l'aigua regali més. Un massatge o un tractament, sempre podeu anar a l'estètica que tingueu a la vora o
una estètica que us agradi i demanar un val per regalar un massatge o un val per regalar un tractament facial, regalant una estona de relax i una estona de self-care, i això també és molt guai. Un necessaire, perfum, jo recomano molt l'Amor Amor de Cacharel, és potser el meu perfum preferit, fa molt bona olor. Un raspall, una ampolla d'aigua així més mona, un journal o un diari si aquesta persona vol començar a escriure o si teniu o heu parlat mai d'això, una esterilla per fer ioga, un barnús de bany o pinzells de maquillatge, també sempre va bé tenir-ne. Seguim amb la roba. Jo he de dir que odio que em regalin roba perquè m'agrada molt poder-me-la triar jo mateixa i sempre busco coses concretes, llavors és molt difícil encertar-me amb roba per mi, però si a la persona a la que li voleu regalar li agrada que li regalin roba o no li importa, potser les tendències més còmodes serien de sabates, les UGG, les UGG, UGG, com li vulgueu dir, estan super de moda i són molt guais. Unes slippers, unes sabatilles, dir així per estar per casa, però que siguin potser... Poden ser, jo què sé, a forma d'un animal, poden ser així com d'osito supercalentones. A mi això em fliparia. Les New Balance, Bamba, conjunts de gym, conjunts de pijama, sudaderes a joc, mitjons, bàsics, optar sempre per bàsics és una bona opció. Sabates blanques, negres, una jaqueta negra, unes pinces per recollir els cabells, diademes, anells, qualsevol cosa de complements també és molt fàcil encertar. Un mini bolso, guants, un gorro o passamuntanyes d'aquests que s'han posat com de moda. Si a la persona creus que li pot agradar, està guai també. Seguim amb la secció d'electrònica i entreteniment, que simplement és com un poti-poti de coses que mai fallen i que a mi m'encanten i m'encanta regalar, com per exemple uns auriculars inalàmbrics. Us juro que els meus auriculars inalàmbrics són la millor compra que he fet en la meva vida. Jo els vaig agafar un cop que estaven rebaixats per Amazon i em van costar 30 euros. Són la cosa més còmoda del món i no sabeu lo bé que va tenir uns auriculars per poder anar escoltant música i podcast sense el cable. Jo recomano moltíssim aquests que són de JBL, que els té moltíssima gent, perquè entenc evidentment que no tothom ens podem comprar els de l'Apple. Un ratolí Bluetooth també amb el mateix objectiu que aquests auriculars per poder posar a l'ordinador i treballar millor. Una fundes pel mòbil, protectors pel cable, això també és superútil i en trobareu de moltíssimes formes, mides. Una càmera analògica reutilitzable, o sigui, sisplau, pot ser millor regal. Una càmera electrònica per poder capturar moments, per poder revelar-los després, és molt guai. Una impressora portàtil de fotos, en el cas que el pressupost ja se us en vagi, també és una bona opció. Una bateria portàtil, targetes de regal d'Amazon o de qualsevol botiga perquè la persona es compri el que més li vingui de gust, llibres o artbooks. Els artbooks són molt guais també i poden servir tant de decoració com per tenir, com per llegir. Si la persona és fan de l'art, li encantarà tenir un artbook. Una cosa que mai falla també són els CDs i els vinils. Si compartiu gust musical o aquesta persona és molt fan de la música, sempre li podeu regalar un CD del seu grup preferit, que en físic, aquelles cançons que sempre està en bucle a l'Spotify, llavors també és sempre una bona opció. I per últim, sempre defensaré a mort els regals fets a mà. Li donen un detall superpersonal a les coses i mai fallen. També pots personalitzar altres coses de la llista, com he anat dient, i segons què ho pots fer amb coses que ja tinguis per casa. Algunes idees que mai fallen són les cartes escrites a mà, o sigui, regalar paraules, regalar sentiments a les persones, poder escriure una carta i demostrar tot l'amor que sent en paraules i deixar-les allà escrites, penso que és una cosa superbonica. Una cosa que també m'agrada molt regalar, o m'agradaria que em regalessin, seria una playlist. Fer una playlist de la persona i dir, jolín, he estat hores pensant en tu, aquestes cançons em recorden a tu, o aquestes cançons... No sé, fer una playlist a la persona. També podeu regalar un àlbum de fotos, amb fotos junts, fotos només d'aquella persona. Pot ser una iniciativa molt guai per tenir un record en físic i crear un vincle amb aquesta persona. Un joc de taula personalitzat. Penso que un joc de taula és també una manera de regalar temps, cartes amb la seva cara, pot ser un joc que ja vingui que puguis personalitzar o alguna cosa d'aquestes. Sempre pots regalar també moments, entrades a concerts, entrades al teatre, entrades al cine,
per poder passar uns dies amb aquella persona o veure alguna cosa que li agradi, si aquesta persona és fan de la cultura. I per últim, un pastís, unes galetes, alguna cosa cuinada per tu, si aquella persona saps que li agrada moltíssim. Jo, és el meu llenguatge de l'amor, és cuinar per les persones, així que també és molt bona opció. I això és tot pel vídeo d'avui. Espero que us hagi servit una mica d'inspiració per saber què regalar aquestes festes o si us ve de gust que us regalin alguna cosa. Si teniu més idees, doncs les podeu compartir, porfa, que sempre va bé. I jo ja no tinc res més a dir. Adeu!